Hola, benvinguts a la Meteo de Tossa TV, la televisió local de Tossa de Mar. La fibra tossenca, Fiber Tossa, patrocina el temps. Des d'aquesta setmana ha marcat una bona consolidació de la tardor, tot posant la mirada en l'hivern ja molt a prop. I ens ha obert la porta d'un temps més insegur i que ens ha deixat algunes precipitacions, no massa importants, però que han arribat fins als 20 litres per metre quadrat. Hem tingut una setmana dominada doncs pels núvols, amb cel gris, però també algunes pinzellades de sol i en temperatures baixes d'entre 10 i 14 graus de màxima i de menys 1 a més 4 les mínimes. I el cap de setmana continuarem amb aquesta tendència, amb núvols intermitents que ens aniran deixant el cel molt tapat, sobretot divendres, menys el dissabte i diumenge ja tindríem més estones de sol. Divendres també podem tenir algunes precipitacions que s'anirien retirant de forma més ràpida, són pluges que aniran arribant impulsades pel vent, i dissabte i diumenge ja no hauria de ploure. Dissabte serà una jornada una mica indecisa amb el cel enteranyinat, heretat del divendres, però ja amb moltes més estones de sol, cel més clar. No farà tan fred com dies enrere, tindrem màximes de 12 graus i mínimes de 3. I el diumenge serà un dia molt semblant, tindrem temperatures un palet més baixes amb 12 de màxima i 2 de mínima i tindrem moltes més estones de sol. Serà una jornada prou tranquil·la de finals de tardor. La mar estarà força calmada, tindrem onades d'entre 50 i 125 centímetres a la costa, la temperatura de l'aigua estarà al voltant dels 15 graus. El vent serà canviant, a la costa ens arribarà més de sud-est, a l'interior més de ponent, en cops de fins a 20 km per hora. I tant més al nord com al sud tindrem domini del vent de nord-oest de fins a 50 km per hora. Però la setmana vinent mantindrem aquesta mateixa meteorologia del cap de setmana. Tindrem domini dels intervals de núvols, però sense pluges importants a la vista. Les temperatures estaran entre els 13-14 de màxima i els 3-5 de mínima. I avui hem tingut de fons una fotografia que ens ha enviat la Núria Riera amb les barques a la platja Tossa de Mar. Recordeu que podeu enviar-nos les vostres fotografies, comentaris i suggeriments a meteo@tossatv.com. Que passeu un gran cap de setmana. Salut! A FiberTossa utilitzem la nostra pròpia xarxa de fibra amb velocitats de fins a 1.000 megasimètrics. L'Ajuntament, TV Tossa, hotels, restaurants, comerços, youtubers i influencers ja gaudeixen de l'alta velocitat de la fibra. Disposem de fibra per segones residències per a càmeres de vigilància connectades les 24 hores. Consulta si tens cobertura i contracta ja a partir de només 5 euros al mes. FiberTossa. La fibra tossenca ja és aquí.